La CUP titlla la festa major de Sant Pere d'enguany d'un seguit d'actes de missa i de campanar. Consideren que reduir les festes només a això no és òptim i reclamen que replantegi el model de cara a Misericòrdia. De fet, demanen al govern que escolti les entitats i que estengui la participació dels actes als barris. Creiem que més greu que no haver fet festa és sentir que s'ha fet una festa que no va amb nosaltres, que no es fa per nosaltres. Un Sant Pere que ha deixat insatisfets els que són molt convençuts i que participen molt activament cada any de les festes i indiferent a la gran majoria de la població que ni se n'han adonat del que estava passant. Llavors creiem que s'ha perdut l'oportunitat de repensar un model de festa que sigui més integrador, més cohesionador, que sigui per tothom en definitiva i que arribi a tots els barres, es descentralitzi i sigui en petit format per evitar les aglomeracions. La CUP critica el model de participació que ofereixen des del govern municipal i carreguen especialment contra Esquerra Republicana. El model que s'ofereix és un model de participació, però paternalista, és a dir, infantilitzant les propostes de les entitats de les quals pugui sortir. I això realment no és una participació real. Asseguren que un canvi de model no hauria de quedar-se exclusivament per a l'era Covid, sinó que podria tenir una continuïtat de cara als propers anys.